Bé, anem a fer aquesta pràctica. D'aquí, si us hi fixi, llegeu tota aquesta literatura, que no cal. L'important és les dimensions que ens don del que mereixen les dues figures prismàtiques aquestes, a partir de la qual farem la casa. La part més alta de la taulada s'elevarà 500, s'entén que tant en una com en l'altra. Anem a fer-lo i penseu que, llevat de les mires que diu aquí i de la forma que ara tenia com se diu això, en castellà, los vierteaguas, les mires són lliures, o sigui que ho feu una mica al vostre gust. Començo, obro, com sempre agafaré, suprimiré i primer de tot agafo l'eina de medir i mereixo 1000. Això ho faig per les mires que té cada un de les figures. Llavors me diu que és 3000 per 4000, 3000 d'ample per 4000, la més petita. Ara giro, abans de girar pujaré cap a dalt i em diu que té una altura de 3000. Ja el tinc. Ara vaig a fer la part de darrere. Agafo aquesta eina de nou, tiro cap aquí i escric 1000. Clic. Ara agafo l'eina aquesta i faig 5000 per 6000. 5000 d'ample, punt i coma, 6000. Ja està. Faig més petit, el desplaço amb la mà, me'l poso perquè es vegi bé i pujaré 4500. Ja està. Ara giro, borro aquestes línies que han sortit aquí, borrada, i també elimino aquesta d'aquí. Ara agafaré el llapis i marcaré del punt mig que me'l don, que és aquest color blau, al punt mig. Ara el faré el mateix del punt mig al punt mig. Ja està. Ara agafo aquesta eina d'aquí, vinc aquí, Ctrl Z si no em surt bé, marco cap a dalt i 500. Ja està. Ara me'n vaig cap a l'altre cantó i faré el mateix. Moc amb la mà, agafo l'eina de moure, tiro cap aquí, puixo una mica i 500. Ja està. Ara vaig a fer això d'aquí, que ho faré de la següent forma. Agafo, faig com a surt a color lila o magenta, li dic que 400. I tiro cap aquí. Ara pujaré, quan està blau, puixo 100. Tiro cap aquí. Ara escape i blau 100. I tiro cap aquí. Baixo fins aquí, molt bé, i ara faré el mateix a l'altre cantó. Tiro cap aquí i li dic 400. Ara tiro cap a dalt, quan estigui blau, i 100. I ara uneixo aquest amb aquest. Ara giro, m'agafo l'eina, desplaço amb la mà i agafo l'eina aquesta. Tiro cap aquí i li dic 4000. Molt bé. Ara giro i faré el mateix per aquest cantó d'aquí. Agafo aquesta eina d'aquí i li dic 4000. Ara giro i agafaré aquesta eina d'aquí, de nou l'eina d'extrucció, i tiraré 400. Agafaré l'eina d'extrucció i tiraré 400. Giraré i borraré les línies aquestes que en surten per aquí. Borrada i borrada. Molt bé. Ara baixo, me'n vaig cap a moc amb la mà, giro una mica i faré el mateix amb aquesta altra. Vaig a fer-ho i mentre ho faig paro el vídeo un moment i després continuo. Bé, continuo, ja he adelantat una mica la feina, veieu que aquí ja ha sortit, que hi ha unes línies, vaig a adelantar això també una mica més. Un moment, Ctrl Z, m'he equivocat. Adelanto aquí, 400.
vinc aquí, Ctrl Z, a veure si ho faig ben gran, aquí no sé què ha passat, vaig a redibuixar, ja està, agafo i el mateix, 400. Ja tinc el que és la casa i ara tindré que fer la porta delantera. Bueno, aquí també he vist que se m'ha anat, faré el mateix amb aquesta eina d'aquí, 400. Un moment, 400. Ja està. Ara esborraré les línies que ens sobren. Borrada i borrada. Molt bé. Ara giro i vaig a fer la porta. Com que això fa 3.000, agafaré 500 per aquí i 500 per allà. Una porta de 2.000. Agafo i faig 500. Serà quasi quadrada. I faig 500. Molt bé. Agafo el llapis, tiro cap amunt. I faig que faci 2.000. Molt bé. Agafo el llapis i com que són 500.000 vol dir que tinc 2.000. Efectivament serà una porta quadradeta. Tiro cap a baix i ja tinc la porta feta. Ara, a veure què toca. Miro el dibuix. Tot això ja està fet. Les pendents. I ara farem aquest sortint d'aquí. No sabem si està perpendicular, però nosaltres ho farem perpendicular. Pel dibuix més o menys sabeu que està perpendicular. Farem les finestres, pararé una estona i continuaré. Vinc aquí. Anem a situar això amb aquesta alçada, uns 2.000. Agafo l'eina de mesurar, vinc per aquí, si la situo per aquí són 2.500 seria per aquí, 2.200. Situo a 2.200, intro, agafo el llapis, tiro fins allà quan estic de color verd, ara baixaria a 100, Ctrl Z, moment, torno a fer-ho, vaig a girar, torno a fer-ho, agafo, línia verda, tiro cap a baix, 100, no sé què passa, torno a fer-ho, Ctrl Z, vale, ja sé el que és, tiro cap allà, verd, agafo aquest punt, 100, intro, tiro cap aquí, intro i tiro cap aquí, punt i punt. Ara agafo l'eina aquesta d'aquí i trec això, que puc treure també 2.000. Molt bé, ara giro, molt bé, més o menys, això seria el pòrtic. Ara aquí vaig a girar bé i vaig a fer per fer les columnes. Les columnes poso 200, punt i coma, 200. Ja està. Em vaig a l'altre cantó. Bé, ja la faig ara. Giro, agafo l'eina d'extrucció i tiro fins que vingui aquí. Molt bé. Ara faré el mateix a l'altre cantó. Agafo la mà, obro, agafo aquesta eina d'aquí i faig el mateix. Un moment. Si no en surt. Va, espera, jo no ho faig bé. Ctrl Z perquè tinc de partir d'aquí. Un moment, ho situo al giro més. Moc la mà, al giro més. I agafo de nou aquesta eina d'aquí. Agafo aquesta eina, intento fer... Ara 200, punt i coma, 200. Ara ja està, 200, 200, ara agafo l'eina d'extrucció, giraré i baixaré la columna. Agafo aquesta eina, baixo aquí i quan estigui unit ja tindré feta el sortint aquest. No sé si té volada o no, ara ho mirarem. No, en principi no té volada, sembla ser que no. Doncs ho deixarem així. Molt bé, ara anirem a fer la finestra. La finestra farem que estigui pràcticament a la mateixa alçada, sí, a la mateixa alçada i que baixi 1.000. I que entre punt i punt quedi una distància. Giro, agafo l'eina de referència, tiro per aquí, giro, agafo l'eina de referència, tiro per aquí,
Vale. Ara me tiro cap aquí, agafo 1000 i ja està. Per tant, tiraria uns 500, ja està, tiro cap amunt, tiro 2000 cap amunt, ja està. Ara agafaré... Bé, anem a seguir fent les finestres. Tinc aquí les línies de referència. Agafaria una distància, això fa 3000, per tant miraré de centrar-la. Agafarem l'eina de mesurar i mourem 500. Llavors d'aquí a aquí també mourem 500. Ara pujarem, d'aquí a aquí pugem 1000. I ara el que farem serà, també pujar aquí 1000. Ja està, i ara utilitzarem ja, farem la finestra. I fent que pugi, per aquesta finestra no és, això no està centrat, control I. Vaig a fer-ho amb el llapis que sortirà millor. Punt, punt, cap a dalt, que pugi 1000 també, intro, i ara la tiro cap aquí. Cap aquí i cap aquí. Ja tinc una finestra feta. I ara faré les finestres d'aquí, faré la porta, jo faré la finestra i posteriorment pararé el vídeo i continuarem. I continueu vosaltres. D'acord? Agafarem una distància d'aquí a aquí, per exemple 500, perquè quedi més o menys... Ara, agafo aquí i tiro, per exemple, los 50. Ara faré la finestra, que seria, la faig amb el llapis, seria, per exemple, que fes 1500, punt i coma, 1000. Bé, ara faré el mateix, em marcaré 2,5, no, marcaré 500, perquè si no quedarà com a molt... Un moment, marco 500. Ara torno a fer el mateix, o faig un copia-pega. Són 1.500, 1.000. Punt i coma, 1.000. I ara faré el mateix amb la resta de finestres. Faré la porta i posteriorment dibuixaré les finestres aquí, donaré textura a la teulada. Quan el tingui més o menys tot fet, torno a posar el vídeo, però suposo que més o menys es tractarà que ho feu d'una manera que quedi tot ben centrat. És igual que seguiu les mires que us estic donant jo ara o seguiu una altra. Acabo aquesta finestra i faré el mateix per l'altre cantó i faré les portes. Per tant, com cinta mètrica de nou, separació la mateixa, 500, i ara agafaria de nou aquesta eina d'aquí i faig el 1.500 i punt i coma 1.000. Vale? D'acord, ja tinc les finestres, paro el vídeo i continuaré després. Bé, una vegada tenim el dibuix amb aquesta... ja tot dibuixat, les finestres, tot això, el que farem és... Aquesta està malament. Aquesta finestra està malament, com podeu veure. Llavors la traurem i la tornarem a fer. Vaig a veure si ha canviat alguna cosa per l'altre cantó. Bé, quedem aquesta finestra d'aquí i ara farem el mateix però en l'altre cantó.
girarem i la col·locarem per aquí. De mira agafem una mira de referència, que serà la mateixa finestra aquesta d'aquí, per tant agafaríem la cinta mètrica, tracem línia de referència i tracem línia de referència. Girem i agafarem 750 per un cantó i 750 per l'altre cantó. I 750 per aquest cantó d'aquí. Molt bé. Ara agafem aquesta eina d'aquí i fem escape. Anem a veure quan mesura això. 2500, vale. Fem una finestra que faci 2500 per 1000. 1,1, 2, 3. Bé, ja tenim pràcticament tot el que és el dibuix. Ara el que farem serà tirar cap endins tot el que són finestres. Tot el que són finestres, portes, les tirem cap a dins i li donarem textura. Un cop li hàgim donat textura, us ensenyaré com més o menys us ha de quedar. Per tant, ara paro el vídeo i faig aquestes operacions. Bé, continuem amb el vídeo. Ara traurem aquesta línia de referència, amb la qual cosa ja pràcticament les hem tret totes. Bé, aquesta també la traiem. Aquesta també. Aquesta també. Aquesta d'aquí també. I aquesta també. Si es deixa treure. Girant i posant-la correctament, a veure si l'enganxem. No resisteix. La deixarem aquí i ja la traurem. Aquesta també la traiem. Aquesta també, la de girar. Suprimir, coll, control Z, suprimir, i ara el que farem és donar-li, enfonsar una mica perquè es vegi que són portes i finestres. Per tant, agafem i enfonsem 100. Agafem i enfonsem 100. Enfonsem i agafem 100. Agafem i enfonsem 100. Bé, ja tenim això fet, ara anem per les portes. 100. Aquí no sé el que ha passat, que això ha marxat, però bueno, no passa res, ho tornarem a fer i ja està. Doncs d'aquí a aquí hi ha 750. Vale. I ara farem una finestra. Està malament, vaig donar a dir 742. Amb el llapis
150. I ara agafo aquesta eina d'aquí. Control Z, si t'equivoques, noi. 1500. Punt i coma. 1000. I ara giro i ve que allò no està centrat. Aquesta línia la traurem, aquesta també la traurem i tirarem amb el llapis cap a dalt. Mira, control Z, mira com mesura aquesta d'aquí. Bé, continuem. Ara el que farem és donar profunditat a les finestres, que ja n'hem donat amb algunes. Fem l'eina, tirem una mica cap a dins i 100. Ara, fem el mateix amb aquesta, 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 fem el mateix amb aquesta. Recordeu que l'únic que hem de fer, un cop clicat, 2 vegades i ja està. I ara faríem el mateix amb aquestes. La porta ja està donada, la profunditat, i ho fem amb aquestes. I ara el que farem és donar-li textura. Un moment, a veure si per aquesta part d'aquí, aquí també li donarem profunditat. Ja està. I ara el que farem és buscar, per exemple, la porta és de metall, doncs seleccionem el que és la porta i li donem la textura de metall. Molt bé. El que són les parets, li donarem la textura de paret. Fem, per exemple, d'aquest tipus. Molt bé. Vaig a girar. I anem a donar a totes les parets aquesta textura. Girem. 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 Ara anem a fer el sostre. Fer el sostre. Farem els vidres. Aquest. Bueno, aquest això no és vidre. Aquest vidre no m'agrada. Que hi ha dins. Bueno, que això l'haurà dins. Ara la fusta que sigui la fusta. Bueno, i així per un moment acabo i quan el tingui tot acabat ja... Bé, ja estem acabant la casa pràcticament. No hi deixar cap cosa sense acabar. Penseu que aquesta pràctica valdrà més que les altres, evidentment, perquè costa molt més de fer. Aquesta ja és una pràctica que porta temps per fer això. Aquí.
aquí, i ara es tracta de no deixar-nos res en blanc com està aquí. Aquí posem fusta, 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 llavors aquí posarem, a veure si m'ha deixat alguna cosa. El problema és que tenim d'anar una per una, que no ens deixen res. Si volem treure el 10, i això també serà pintorrejar, girem, aquesta fusta ja està, aquesta d'aquí també tindrem que posar aquí, i ara què em queda? Això estaria, aquesta estaria, mirem per tots els cantons, me queden aquestes dues, per un moment, i us ensenyaré com queda al final. Bé, ja la tenim pràcticament acabada, com podeu veure. Ja posarem un i així veureu com posem aquest mateix. Un moment. Bueno, aquest és de 2D, no m'interessa. Fem aquest mateix. Bé, un que estigui bé. Anem a agafar això, si ho aconseguim baixar. Ho obrim bé. Agafarem aquest d'aquí, això ja ho tancarem, seleccionarem el que és la casa, crearem una entitat, crearem marca grup, ara control C, ens anem a l'altre i control V. Fixeu-se que sí surt petita, molt petita. L'escalarem per fer-la més gran i situar-la aquí. Anem a Tools, Scale, i ho fem una mica a bolets. Que s'integri bé amb la imatge. Ja el tenim. Recordeu que ara li donarem ombra. Perquè sembli més real. Aquí tenim el dibuix fet, fem més del que ens demana la pràctica, molt xulo, acabat integrat amb un paisatge. Allí ve que hi ha un lloc que no hem pintat. I això és tot, amics.